Ai, un punyetes estan estos. Escolte? Mire, perdona, és que no els trobe. Ai, clar que haurien d'estar ja a l'Ajuntament, però jo què vol que li diga? Molt bé. Només localitzi a don Miquel i dic que el cride. A vostè. Adeu. No patisca, que no m'oblide. Adeu. Digue'm. Home, per fi, Robert, on vos havíeu clavat? A saber les hores que porta telefon en l'Ajuntament. Dona, de ma casa, d'on vols que vinga? Gràcies. Sí, Ajuntament de l'Alqueria Blanca. No, encara no ha arribat, però deu d'estar al caure. Que és vostè don Domingo Soteras. Molt bé, sí, li ho diré i en quan arribi li cridarà. Vol que li diga alguna altra cosa? Que les ajudes estan en marxa. Molt bé, segur que s'alegra. Vinga, que passi un bon dia. Moltes gràcies. Adéu. Bon dia, xiquet. Què? Com va la cosa? Bon dia, don Miquel. Ha de telefonar a aquest amic seu de la Diputació. Aquí, a Soteras. Sí, acaba de cridar. Ja sabia jo que Domingo faria qualsevol cosa. I què? Què t'ha dit exactament? Que les ajudes estan en marxa. Carai, Iaio, tirarà els budells per la boca. Què l'ha dit el metge? Què vols que diga? Que si el tabac, que si el descans... Per a dir el que diu tampoc fa falta haver estudiat una carrera, collons. Ja ho ves, ja. I vostè què? Sense fer cas, no? A quin se't ha de fer cas, que no el coneixes? Que el primer que ha fet és posar-se el cigarret a la boca. Ni això, Rafael, que me l'has llevat a la primera xamà. I què volia? Mala tos no li ha entrat amb la xamà? Jo no l'entenc. Què vol vostè? Jo, mira, anar-me'n al bar. Ja està. A la verbena anirà vostè com els fadrins. Vinga, que ja li toca la pastilleta. Du. Jo no em prenc res, adéu. I què vol? Anar a Alacant? Què és això d'Alacant? Això d'Alacant, res, bobades. Don Genaro, que li ha dit d'anar a fer-se unes plaques, però ell que no, acabo com un xiquet. Així que li ha donat uns medicaments a veure si es recupera. Ja veus què em farà a mi ara una pastilleta a aquestes altures. Tota la vida els refredats s'han curat a base de timonet i mel. I molt de descans, sense eixir de casa. Que el primer que farà és posar-se el puret a la boca. Ja, filla, hauré d'estar al dia de com va tot això de l'aigua, no? Ara, Batisca, que si hi ha novetats, ja vindré jo a contar-li-les. Ho enviaré a Tonet. Au, me'n vaig. Hòstia, jo. Portes bé. Vinga, va, a veure la pastilla eixa. Molt bé. He hablado con mi médico, ¿sabes? ¿Ah, sí? ¿Qué te ha dicho? Pues parece que la cosa va muy bien. Dentro de poco estaré curado. Qué bien. Por fin podremos buscar a ese niño. ¿No dices nada? ¿Qué quieres que te diga, Víctor? Que me alegro de que ya casi estés bien. No, de lo otro. Todos esperan a ese niño como agua de mayo. Cada vez me preocupan menos esos todos. Pero no lo digo por mi madre o por tus padres. También estoy pensando en nosotros. Asun, parece que no desees ese bebé. No, no es eso, Víctor. Pero espero como tú a que estés bien del todo. Además, creo que los dos necesitamos tiempo. Buenos días. ¿Qué tal, hija? ¿Haces buena cara, mamá? Sí, de verdad. Bueno, la verdad es que me siento de maravilla. Desde luego, María ya se ve. No sé si está más guapa, la madre o la hija. Y duermes bien, ¿no? Porque nunca te había visto levantarte tan tarde. Es cierto. Creo que la última vez que dormí tanto fue cuando estaba embarazada de ti. ¿Una taza de café, María? Por favor.
Si ja t'ho vaig dir jo. Domingo Soteras, en quan que jo li ho diguera, i ja ho has vist. Ja. Sí que vindrà un delegat de govern civil. I parlarem amb ell, tu i jo. Tu i jo. No vull més gent, perquè maregem. Molt ben pensat, sí, senyor. Sento, una altra ronda. I quan diu que ve el delegat eixe? Demà matí. Ja ho he vist. Això ha sigut una escopeta de lladre. Hem de preparar-ho tot molt bé, perquè ens juguem molt. Sí, senyor. Vinga, pel millor alcalde del món. Vinga, per vostè, don Miquel. Home, per la cooperativa. Per la cooperativa. També. I per l'aigua, no s'oblidem, eh? Dic jo que el delegat eixe voldrà veure la cooperativa, no? Clar que sí, voldrà veure la cooperativa, voldrà veure les terres, voldrà veure tot. En aquest cas ho haurem de tindre tot preparat i al seu lloc. Que allò pareix casa Pepe Merda, tot pel mig. Això és de veres. Esta vesprada em pose. No, pare, tu ja has fet prou en el que estàs fent. Centra't i no patissis, ja m'encarregué jo. Tu? Si havies dit no vindre esta vesprada perquè havies quedat. Collons, quedar un dia de faena. El Romeu este no para, eh? Ja veus. Sí, he quedat. Però encara tinc temps. A més, li puc dir a Toni que m'ajudi en Pau. Bé? Molt bé. Vaig a dos fills treballadors que tens, eh? Este i l'altre. Ha vist? Parlant de l'altre. I Robert? A l'Ajuntament, on vols que estiga? Mira, ell podria parlar amb el de governació. Ben pensat. Que eixe no li la colarà, no. Home, que no teniu prou en l'alcalde. Ja, però on estiga un advocat... Quasi advocat. Que encara no l'acaba la carrera, eh? Però a paraules no hi ha qui el guanyi. Bo. Si voleu, parlem en ell. Per mi que no siga. No, jo com vulga. Això fa casa ningú. Dona, no deu ser per a tant. Com es nota que no vius amb ell. S'han cabotat en no fer cas i ja li pots dir ja. Vinga, dona, que tu també. Encara me'n recordo quan se li moria a Robert. I total, perquè tenia unes decimetes de calentura. Ai, pobret, com plorava. Però no és igual, perquè jo mon pare no l'ha vist malalt en la vida. Si el sentires tossir... Vinga, que alguna volta ha de ser la primera, no? I segur que tenim tio Pep per a molt de temps. Sí, però té raó, Dora, que es cuide perquè ja té una edat, eh? Xica, calla. Ui, per què de callar? Si l'home està malalt... En canvi, el meu Pasqual és tot el contrari que el tio Pep. Un esternut i ala, al llit com si estiguera morint-se. Hauríeu de sentir-lo. Ai, Blanca, que no sé si viuré per veure el meu Xavi casat amb xiquets. Ai, pobret meu, amb el fred que fa a Alemanya. I el teu pare ara que està, soles? Sí, filla, sí. I me'n vaig, perquè és capaç de trobar l'amagat allà on li ha amagat els cigarrets. Les creïlles. Ah, sí, les tens així. Espera, que et poso unes taronxetes. I li fas suc, que ja veuràs que bé li va. I després et portaré jo una sopeta d'all, que ja veuràs que bé. I segur que amb la sopeta bota com si tinguera 20 anys. Mira, segur que es fa futbolista ara amb la sopeta d'all d'en pare. Gràcies, xiques. Conxeta, adéu. Adéu, Dora. Ay, qué falda más bonita. Sí, ¿verdad? Y la blusa me encanta, es preciosa. Raquel tiene una parecida. ¿Le sienta más bien? ¿Por fin viene hoy? Sí, llegará más tarde. Me alegro. Esa chica me gusta y tengo muchas ganas de verla. Pues mira, verás, aquí hay otra falda. A ver qué te parece esta. ¿Te sabes la revista de memoria? ¿No te aburres? ¿Aburrirme, hija? ¿En casa y contigo? Precisamente eso es lo que quería hacer. No quiero otra cosa. Ya, pero desde que llegaste no has salido de casa. ¿Por qué no damos un paseo? ¿No te apetece ver el pueblo? Te sentará bien un poco de aire fresco. No te preocupes, Asun, estoy bien. ¿Por qué no das ese paseo con Víctor? Porque prefiero estar contigo. ¿Estás bien, hija? No sé, Víctor parece que se esfuerza en hacértelo todo bonito. Y lo consigue, mamá. ¿Seguro? ¿Lo consigue, Asun? Venga, mamá, déjalo.
Ese paseo solo me apetece darlo contigo. Blanca? Soc Robert. Altra vegada, rei? Què vols ara? Posa'm amb la casa dels Falcó. Amb don Víctor, fes el favor. Vols parlar amb el senyoret? Sí, Blanca. Carai, quan de gasto, telefonarà un del poble i com s'enteri don Miquel. Vinga, va, Blanca, no sigues romancera, que tampoc és una conferència. No, si a mi m'és igual, Però vaja, que ara apareixes tu el senyoret. Blanca, és una cridada oficial. A més, ni que la pagares tu. Que sí, que espera. Espera, que ja et passe. ¿Empar? Sí, señora. El teléfono, por favor. Pues sí que está tardando tu padre. Dijo que volvería a media mañana de Valderreu en cuanto arreglase unos asuntos. Se le habrá complicado la cosa. Porque desde que volviste no se aparta de ti. Sí, es verdad. Nunca le había visto tan cariñoso. Hola. Cariño, ¿te apetece dar una vuelta? Es que estoy viendo ropa con mi madre. ¿Y no puedes verla luego? Es que hace un día muy bonito y había pensado en salir al campo. Don Víctor, el criden per telèfon. ¿A mí? Sí, és de l'Ajuntament. Ah, sí, ahora vaig. Bueno, Asun, luego te veo. Atiendo esa llamada y, bueno, ponte cualquier cosa y damos ese paseo, ¿eh? Digue'm. Hola, Víctor. Home, Robert, per fi. Pensava que no te'n recordaves. Clar que me'n recordava. Ja ho he decidit. Me n'alegre. Ja han escapat els dubtes? Pot ser. En aquest cas, tu diràs. Preferiria que ens verem. Aquestes coses no són per a parlar-les per telèfon. Jo penso el mateix. Quan vols que es vegem? Podria ser avui. Perfecte, ara mateix si vols. No, millor a mitja vesprada, que faré un descanset. Molt bé. En el bar de Cento? Al bar de Cento. Robert, anirà bé, ja veuràs. Això espera, Víctor. A les 4 al bar? A les 4, allí estaré. Ens veiem després. Adeu. ¿Qué, Asun? ¿Damos ese paseo? Perdona, Víctor, pero he sido yo la que le ha pedido a mi hija que me acompañe. Deja que sea un poco más egoísta y te la robe otro ratito. Claro, mujer, no hay ningún problema. No te importa, ¿verdad? No, claro que no. ¿No dicen que hay más días que longanizas? Bueno, pues voy a dar yo ese paseo. Hasta luego, Víctor. No tardes. La comida estará en menos de una hora. Gracias, mamá. Gracias. ¿Por qué? No sé, pareces otra. Pareces mi madre de cuando era pequeña. Recollits. Malaltito tenia ganeta, pare. Ha dinat més que ningú. Estava bona la sopa d'empar. No ho sé. Com que no ho sap? Tal com tinc el nas, res em fa gust a res. Sense gust, però ha deixat el plat lluent. Això ha de fer. Sí, a veure si em cure prompte i puc eixir de casa. També ha de prendre's la pastilla. Ja ha sentit el metge. Vinga, sense remugar. Ai, quin remei. Dora. Sí? El cas és que estic molt millor, saps? I estava pensant en anar al bar a jugar a la partideta. Ni pensar-ho. Ja fa prou que no està allí, com ha manat el metge. Collons, amb el metge. Bona vesprada, Blanca. Hola, Jaume. On vas amb tantes presses? No està Conxeta, és que havia quedat amb ella. Ah, sí? A quina hora havies quedat? Ja sé que arriba tard. Una hora tard i clar, s'ha cansat d'esperar-te. És que no saps la feina que hi ha a la cooperativa. Demà ve el de governació i... Ai, és de veres? Si està tot el poble cap amunt per culpa del delegat este. Damunt tonet no ha aparegut. I tota la feina per a mi soles. Ai, pobret, que treballador. No saps on està? S'ha enfadat? Home, això millor que li preguntes a ella. Igual està amb empar. Amb empar, no. Venida sí, me l'he trobada i diu que està en casa al Falcó. Ei? A veure si està amb un altre. Mira que a Conxeta li plouen les pretendents. Com? Ale, va, millor tira cap a casa.
A casa? Afanya't. Adéu. Adéu. Serà possible. Ací l'aigua arribarà a l'última taula. Redeu el meu germà. Home, don Joaquín, el delegat ve pels assumptes de la cooperativa. De la cooperativa? Ixos volen deixar-me a mi fora de l'all. El major propietari de la comarca. És que té collons la cosa. Mira, Ferri. Més de mig terme és meu. Si volen canalitzar l'aigua, primer haurien de consultar-me-ho. Encara que la cooperativa tiri endavant, vostè seguiria sent l'amo de quasi tot. Si no tens res nou a dir, Ferri, millor serà que no molestes. I dius que ve demà de matí? Això sé que he sentit, sí. Molt bé, Ferri. Que es lliguen els mascles. Amb eixe delegat parle jo, això ho saben les pedres. I el meu germà... I què, don Víctor? Com van les coses per casa? Millor, no? Ara que doña Maria està bé. Sí, sento més tranquils i molt contents. Gràcies. Així al poble estaven tots molt preocupats, sap? Has enterat de la visita esta del delegat de Governació? Alguna cosa he sentit, eh? Pareix que les coses van arreglant-se. Això esperem. Que a este poble li fa falta ja eixir de les mans de... Bueno, vull dir que... Bona vesprada, Sentó. Un cafenet. Això està fet. Per cert, parlàvem don Víctor i jo de la visita del delegat de Governació. I este matí l'he dit jo a ton pare i a don Miquel que hauries d'anar tu a parlar amb ell. Aniràs, no? No. Me ho ha demanat, don Miquel, però parlava amb la boca xicoteta i ja el coneixes. És tant l'alcalde quina falta fa un altre, no? Parlem? Ja ho tens clar? Bé, diguem que la visita del delegat ha precipitat una miqueta la meva decisió. I què has decidit? Veuràs, tinc un informe que parla sobre tot el projecte. Ai, per cert, el cafè, ara te'l duc. Què deies? Em parlaves d'un informe. Sí, però... A veure, la meva família no sap res de tot això. Ja saps el que pensen ells i la resta del poble, que l'aigua és només per a regar. Fins que no ho veig ahí fet... Sí tens, el cafenet. Gràcies. I Robert, diga el que diga l'alcalde, hauries de parlar tu amb el delegat. Sí, si només és ensenyar-li les terres i el magatzem. Ja, però ja sabem com estan les coses. Collons, que em deixa les botifarres al foc. Ara vinc. Vols que anem a una taula? Parlarem més tranquils. No, si al bar no estarem tranquils. Millor parlem en un altre lloc. Els arxius de l'Ajuntament, allí només entre jo. Va, anem allà. Ara no, que estarà don Miquel. Podem deixar-lo per a demà. Aprofitarem la visita del delegat de Governació. Val? Ara me'n vaig, que l'alcalde deu estar. No patisques, ja parlarem. Molt bé, Robert, fins demà. Adéu. Robert? Ha dit que tenia molta faena amb la visita del delegat. No s'ha begut ni el cafè. Tot el dia barallant-se els dos germans. Quan no era per una pilota, era per una garrafa. El cas era renyir. Ara, deixa estar a la pobra Conxeta, que porta 2 hores contant-li batalletes. Que va, Dora, si m'ho estic passant molt bé. Ara, llixatos. Ara de seguida està el cafè. Què, passant-se-ho bé? No m'estranya, els dos confabulant en contra meua. Home, per fi te'n recordes del iaio. I estava contant a Conxeta històries de quan éreu xicotets. Sí? Que no m'havies contat que de menut volia ser torero? És de veres. Quina afició tenia. Agafa cadira, Jaume, i pren-te cafenet. Molta afició. Fins que el vaig portar a veure un bou. Què tenies, 5 anys? 6. Quina por li agafa. Si l'hagueres vist córrer. Però conta-li-ho tot, iaio. Jo portava un jersei roig i vostè em va dir que el bou aniria per mi. I tu què fas així? He anat a la botiga a buscar-te. Com que tardaves tant, he vingut a portar-li al teu iaio una mel molt bona per a la gola, eh? Conxeta, m'ajudes, per favor? Me portes el sucre i les culleretes que estan ahí? Escolta, Jaume, tu no saps on guardar el teu germà al tabac? No, i encara que ho sabera no l'ho diria. Com ma mare sàpia que li dona de fumar, ens penja els dos. No. Conxeta, vine. Tu no em portaries tabac? Ui, no. Ho sé molt, tio Pep. Redeu amb el tabaquet. Ara toca el medicament. Jo el que necessito és un cigarret i un passeig, redeu. I un poc de coneixement. Ja t'he contat que el portàrem al circ
I plorava quan eixien els pallassos. A això els tenia més por encara que els bous. No era este poreguita ni res. Ai, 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 ai. Collons! A veure si anem una miqueta més espai, serà possible? Una altra vegada, tu, no pot ser. Perdona, anàvem massa ràpid, ja ho sé. Massa ràpid. Què estaves fent carrera o què? Va, deixa'm que t'ajude. Moltes gràcies. Hòstia, xiqueta, eres un perill al volant. Avisa'm quan vingues al poble i m'amagaré. Home, tu també podries mirar abans de creuar. No, si encara tindré jo la culpa. Començaré a pensar que és una qüestió personal. Perquè en poc de temps és la segona vegada que de poc no em mates. Creus que sóc tan mala persona? Ah, no sé. Massa traça de bona persona no tens, no? I puc saber on anaves tan apressa? Jo? A dir-li a la meva amiga que ja sóc lliure. Lliure. Que estaves a la presó. Quasi. I això és bo? No ho sé. Tu què creus que és? Jo crec que és interessant. Interessant. Bé, veig que no estàs malferit, així que me'n vaig. Assunt deu estar farta d'esperar-me. Molt bé. I ves en compte. És que si mates algú hauré de fer jo tota la paperassa. I tu mira bé abans de creuar. No siga que et maten a tu i es queda tota la paperassa per fer. I això seria un gran problema per al poble. I per a mi, Ah, sí? clar, conduir per l'Alqueria Blanca seria molt avorrit sense tu. En aquest cas miraré bé abans de creuar. Em pareix molt bé. Per això et dic, Rafael, que em deixes parlar a mi. No és per qüestió d'experiència, només. És perquè així veuran que l'Ajuntament i la cooperativa van a una. Ah, escolta, don Miquel, que jo no tinc cap interès en parlar. Sí, ja ho sé, Rafael, ja ho sé, però és molt bo que vegin l'opinió de la gent. Tu primer escoltes i quan jo et diga, parles. No sé, igual hauria de vindre el meu fill. No fa falta que vinga. Tu no et preocupes. A més, ja has sentit Robert. Ell pensa que la veu cantant he de dur-la jo. Bo, ja està tot, no? Jo crec que sí. En aquest cas, fins demà, don Miquel. Fins demà, Rafael. I no et preocupes. Tu confia i en pau. Joaquim, vols una copeta de conyac? No, vull parlar amb tu. Parla. Parla, però tranquil, sense empentes. Què passa? Què passa? De sobre ho saps. Sóc el major propietari del poble i de la comarca. I no sé per què no se m'informa de l'arribada d'un representant de governació civil. No se t'informa perquè a tu esta visita ni t'escalfa ni et remulla. Com que no, che? Que no has sentit el que t'acaba de dir? Jo sóc el major... El major propietari de terres de la comarca. Clar que t'he sentit. El teu germà encara no s'ha quedat sord. Va, Miquelet, no encalfes que... Què? Jo sé que eres el major propietari de terra, no de l'aigua. I la visita de demà, precisament, ve per veure l'aigua de la Pedrera. Pareix mentira que sigues el meu germà. Oh, Joaquim, ja estem. En tan tranquil·let que havies estat últimament. Jo tinc dret a que m'informen. Ja. I què vols? Que mesures els passos, Miquel. I que no t'oblides de que tinc... Ja ho sé. Això és un discurs que l'he sentit moltes vegades i et jure que pensava que no tornaria a sentir-lo. Molt se t'ha pujat a tu el càrrec, Miquelet. D'això, tu i jo
ja n'hem parlat massa. I et vaig a dir el que ja et vaig dir una volta. L'Ajuntament és l'Ajuntament. Ja. I la teua família? Sagrada, Joaquim. Sagrada. Però sense mesclar les coses. L'Ajuntament ni és ta casa ni és ma casa, és la casa de tots. Jo puc reclamar en governació. Fes-ho. Però així a l'Ajuntament reclamacions, ni una. Entesos? Qué ganas tenía de verte. ¿Y yo a ti? Chica Raquel, sí que portas maletes. Quin cotxe més llei, eh? Ay, gracias, en paz. Esta vez soy yo la que ha de contarte muchas cosas. El músico y yo, caput. ¿Habéis roto? ¿Estás bien? Claro. La verdad es que acabé un poco harta de la música y del que la tocaba. Al final solo era un crío con aires de bohemio. Ya ves. Bo, vaig jo entrant a solits, eh? Teu puig a l'habitació. Molt bé, moltes gràcies, Víctor. Luego me cuentas todos los detalles. ¿Qué tal el viaje? Muy bien, pero lo mejor la llegada al pueblo. ¿Y eso? No te lo vas a creer. Casi vuelvo a atropellar a Robert. ¿Cómo que casi lo atropellas? Iba a cruzar y yo he acelerado. Se me ha ocurrido que era la mejor manera de volver a hablar con él. Si es que eres de lo que no hay. ¿Y cómo se lo ha tomado? Muy bien. Yo creo que le ha gustado. Oye, ¿y tú qué? ¿Qué tal? ¿Con Víctor? Sí, bueno, con Chaume. Cuando estemos más tranquilas te lo cuento. Teva, hauries d'anar ben vestit a la reunió, Rafael. Ui, que la roba de tots els dies no vaig bé. Ja saps què vull dir. Sí, jo sóc llaurador. Com vols que em vista? Hi ha gent que li dona molta importància a aquestes coses. Sempre han dit que una bona presència és... Va, deixa't estar de presències. El que has de tindre clar és el que necessita este poble. No sé, Rafael. I què diu don Miquel? Don Miquel està més tranquil que una tonyina. A mi no et preocupes, eh? Que ell portarà tot el pes de la reunió. Però ell vol que estigues tu davant? I estaré, dona, estaré calladet i escoltant. I parlant quan toque. Si és que toca. Podries portar el xic. No, don Miquel diu que no cal. A més, no crec que a Robert li faci gràcia. Ja saps que respecta a don Miquel. De tota manera, posa la camisa nova. Està bé, em posaré la camisa nova. Vinga. Ai, este home. Crec que va pitjor. Sí, que això no és la porga del xato. Els medicaments tarden un poc en fer efecte. Espera que només siga això. No, que sí, dona, no et preocupes. Segur que s'ha de dormir destapat com si ho vera. No. Si demà no està millor, després demà anem a Alacant. Que sí, anirem a Alacant i amb ulls. Vinga, vinga. Vinga ja. Ai, no estic tranquil·la, Rafael. Segur que està destapat. A veuràs. Entre el iaio i la iaia. Víctor, para, por favor. Mira, Raquel no está bien. Está triste por lo de su novio. Yo no la he visto tan triste. Tú no la conoces como yo. En serio, no está bien. ¿Y qué tratas de decirme con eso? Que había pensado... Ya. Que quieres dormir esta noche con ella, ¿no? Tiene muchas cosas que contarme. Y en esta casa apenas hay intimidad. Pues no será por falta de espacio. No te enfades, Víctor. No, no me enfado. Empiezo a estar acostumbrado. No te lo tomes a mal, por favor. Solo será una noche. Es por ella, Víctor. Ya lo sé. Vamos, no te preocupes. Gracias. De nada. Descansa. Anem a veure. Com a alcalde de l'Alqueria Blanca, dic que el progrés d'este poble està unit al progrés dels seus veïns.
No, això no. Com a alcalde de l'Alqueria Blanca, dic que este és un poble de costums arrelades a la terra. Ai, això sí que m'agrada. Com a alcalde de l'Alqueria Blanca, dic que este poble és de costums arrelades a la terra. Això sí que m'agrada, collons. Mira que sóc bo, Déu, quina hora me s'ha fet. Pobre. Él con una enfermedad venérea y nosotras pensando que te engañaba. ¿Y entonces? No sé. Pero ahora soy yo la que no soporto que me toque. Y a mí no me extraña nada. Víctor es como las acelgas, que sabes que hay que comerlas, pero que nunca apetecen. Y tú tienes un lío en la cabeza. Es como si no pudiera avanzar. ¿Y Víctor? Si supieras lo que hace para intentar agradarme... No, Asu. No es cierto. Tú sabes perfectamente lo que te pasa. Y no avanzas porque no quieres. ¿Por qué no intentas quedar con Jaume? Porque ya lo he intentado. Y no sabes lo que he llegado a hacer para proponerle una cita. ¿Una cita? ¿Y qué pasó? Que no vino. Prefirió irse con Concheta. El disgusto más grande de mi vida. Ya me lo imagino. Si ya decía yo que esa Concheta parecía de cuidado, ¿eh? No sé si es de cuidado o no. Pero Jaume y ella... Jaume y ella. Asu, no seas ignorante. Él está buscando una salida, pero seguro que te tiene en la cabeza. ¿Lo tienes que volver a intentar? No sé si tengo derecho a intentar nada. Él ha decidido. Lo vi bien claro. No tienes ni idea de lo que es el amor, Asu. El amor no se intenta, ni se merece. ¿Se tiene o no se tiene? ¿Y si Jaume ya lo tiene? Te digo yo que no. Ni él lo tiene, ni tú lo tienes. Además, mira, comiendo acelgas, te quedarás muy delgada y estarás sana. Pero se te quedará cara de eso, de acelga, como él. Bon dia. Bon dia. A on et clavares a ir? A ir per què? Què necessitaves? Home, i tant. Per a que m'ajudares amb el magatzem. Vaig estar tot el dia repartint coses per a l'Ajuntament. Per a l'Ajuntament? Tonet. Escolta, avui també m'hauries d'ajudar. Amb què? Collons, Tonet, no t'enteres de res. Amb la visita, home, el delegat del governador civil, que no vinga i se ho trobe tot pel mig. Ei, si no m'ho dius, com vols que ho sàpia? M'ajudaràs? Sí, home, sí. No t'oblides, eh? A veure si puc quedar esta vesprada. Amb Conxeta? Amb Concha Velasco. Sé que bord. Ale, ja no pregunte més. Vaig a veure el teu iaio. Allí tens el temps. Au. Però ja sou nòvios? A per la mà, Tonet! Vamos ja a la prenda, no? Redeu la tia secrets. Vaig un moment a la botiga. Pare, portes bé. Tu també. No me n'aniré a nedar a la bassa, no? A nadar no, però ens coneixem. Va, ves. Si no puc fer res, tens a tot el poble en contra meua. Bon dia, família. Mira que bé. Tonet, vigila mon pare, que no faça ningún animalà. Animarà el tio Pep. Pare, ni moure's. Tonet, i de fumar res de res. Ja estem. No patisques, Dora. Com va això, tio Pep? Millor? Millor? Com vaig estar millor si no em pega l'aire? El de governació a punt de vindre, i jo així, aponat com una lloca. Alegres. Mire què li porte. Me l'ha donat Cento per a vostè. És un conyac boníssim. Va molt bé per a la congestió.
Home, això sí que és una visita com Déu mana. Va, porta uns gotells. Che, tio Pep, espatllet. No cal que se'l vega d'una sentada. Escolta, tu no em donaràs un cigarret? Sí, home, per a fumar està vostè. A més, m'ha sentit a la seva filla. Va, deixa la meva filla tranquil·la i treu el tabac, redeu. Que no en queda, tio Pep, de veres. L'últim me l'he fet de camí amb Quico Porreta. També és mala sort. Escolta, i per què no vas i me'n compres? Jo? Sí, home. I després les culpes per a mi. Però qui s'ha d'enterar? Vinga, no sigues porigós. Vas al bar en un moment i me'l dus. Que no, tio Pep, que la seva filla ho ha manat i després ho pague jo. Fia't dels amics. Si és que ja no queden homes, redeu. Des de quan li fas més cas a la meva filla que a mi? Home, tio Pep, que no és això. Però que jo li podia demanar al seu net. Mira, Tonet, escolta'm bé. Ara mateix vas al bar i em portes el tabac. O si no, tu i jo creu i ratlla. Com? Creu i ratlla, Tonet. Hem acabat les amistats. Però si li troben el tabac jo no sé res, eh? Res de res. Paraula. Va, vés, vés. Abans que em fume eixa cadira. Tranquil, home, tranquil. Pues jo estic tranquil. Jo, el que tu dius, Rafael. Les coses són com són i en pau. Això tampoc no és un examen. Això penso jo, don Miquel. I no som xiquets. Tenim aigua i volem aprofitar-la. Exactament. Che, el Guillot està bé últimament, eh? Mira el diumenge en Bilbao. I Baldo? Perquè Baldo no veges. Eixe és que és un figura, eh? Eixe és un figura. Per a figura Vidagany. Ixe es menja l'herba. Això és veritat. Home, sentes, que el veig nerviós. Jo, nerviós? Estic tranquil·líssim. Ja. Però la puntualitat, Rafael, és la puntualitat. Vinga de governació o vinga de la Font Roja. Bon dia. Bon dia. Jo sóc Miquel Falcó, l'alcalde de l'Alqueria Blanca. Vostè deu ser el senyor Renau, no? Sí, senyor. Enric Renau. Tant de gust. Molt de gust. Este senyor és Rafael Sanchís, portaveu de la cooperativa i és també el propietari de la pedrera. Tant de gust. En realitat, la terra és dels meus fills. Encantat. I què? Ja estem tots? Ja estem tots. Comencem per on vostè vulga. Per la cooperativa o per la terra? Per la terra millor. Ara, si vostès volen anar primer a la cooperativa... No, com vostè vulga. Comencem per la terra. Vostè primer, per favor. Gracias. Miquel. Pero ¿a qué viene ahora esas preocupaciones? A que no la veo feliz, padre. Y creo que en parte es por mi culpa. Ya veo. ¿Y ese cambio de actitud tan repentino se debe a algo? Bueno, cuando se ve el final tan cerca, eso te hace replantearte muchas cosas. ¿Y arrepentirse? Y arrepentirse, padre. Si Dios me ha dado una segunda oportunidad, quiero aprovecharla. Eso está muy bien. Pero a veces no está en nuestras manos el camino. ¿Qué quiere decir? Quiero decir que lo que Dios ha unido, unido está para siempre. Bueno, pero... Doña María, ¿usted qué es lo que quiere? ¿Perdón o ayuda? No lo sé, padre. Perdón para mí, ayuda para mi hija. ¿Perdón
para usted. Pero, ¿hubo mala fe por su parte? No. Yo solo quería lo mejor para ella. Lo quería y lo quiere. Pero de ese arrepentimiento vendrá su perdón, no lo dude. Pero ¿y mi hija, don Cipriano? La miro y se me cae el alma. Usted lo acaba de decir. Dios los unió para siempre, pero me parece que Víctor... Pero es su marido. Asun y Víctor tienen mucho en común y se respetan. Pero no se quieren. No como se debe querer un hombre y una mujer. La miro y lo veo en sus ojos y yo no sé qué voy a hacer. Estar a su lado. Poco más se puede hacer. Bueno, sí, no atormentarse. Y si quiere que su hija sea feliz, pues cuídese, cuide su salud. Y por favor, no le dé esos sustos que le ha dado. Lo demás vendrá poco a poco. ¿Seguro, padre? Seguro, hija. Vendrá de la mano de Dios. Él nunca abandona a sus hijos. Solo de Él vendrá la ayuda que reclama. Claro, padre. Ego te absolvo, peccatis tuis, nomine Patri, et Filio, Spiritus Santo. Ale, que me'n vaig a casa corrent, que m'he deixat amb mon pare soles. Vale. Bo, Antonet, que no sé què és pitjor. Molt bé. Dona-li records de la meva part i que es millore, Dora. Jaume, vindràs a dinar a casa. Espera que sí, que no saps com tenim la cooperativa. Te posa un entrepà. No, no cal, mare, gràcies. Adéu, parella. Adéu. Conxeta, Què? què et pareix si després donem el passeig i l'aire? Però no dius que estàs fins al cap de faena. I tant, però per tu m'escape. Tu deixa't estar d'escapades, que el delegat Ise no ve tots els dies al Hi ha poble. temps per a tot, dona. I em vull de ganes de pegar eixa voltet amb tu. Ah, sí? I on enduràs? Què et pareix a la fosca? A la fosca? Què penses trobar tu a la fosca? Un bes, per exemple. Ah, sí? I tu te l'has guanyat? Te l'has guanyat tu, per guapa. Vinga, va, dóna-me'n una mateix. No, vés d'anar a treballar i no em mareges. Va, a la galta, boba. Ui. Mira que espavilat. Molt, i després més. Més encara? Sí. Ja veig que treballes molt a gust, Conxeta. Bo, no t'oblidis del passeig. Adéu, Blanca. Adéu. Colló, Tonet, has anat a buscar el tabac a Monover? Sento que és un romancer. Me l'has portat? Clar que l'he portat. Com per a no portar-li. Va, dona'm, dona'm. Ja estic ací. Què amagues, Tonet? Jo res. A veure les mans. I dius tu que el delegat de governació... Està amb don Miquel i el seu gendre, mirant les terres. Serà possible. Què vol dir això, poca vergonya? Jo què, Dora? Volia fumar-me un cigarret. Mira, Tonet, que es coneguem. Pare, per aquí era el tabac, per a ell o per a vostè? Cigarrets, jo? Que tu no saps que jo només fume purets. Vostè es fuma qualsevol cosa que s'encenga. Així, home, ara la culpa serà meua. Tonet, què t'he dit abans d'anar-me'n? Que de tabac res de res. Llegeix el cas que fas, que no t'he estrellat o què? Va, Dora, deixa estar el xic. Tranquil, que ara vaig a per vostè. Bé, jo me'n vaig a fer uns encàrrecs. Això, fuig, fuig. Estarà content, eh? Contentet. Hola, Raquel. Hola. Bueno, ¿cómo estás? Cuéntame. Porque lo poco que nos hemos visto ha sido para hablar de mí. Pues muy bien, doña María. ¿Seguro? Mira que las rupturas... Ah, no, no se preocupe. Lo superaré. Eso espero. Porque con una triste en casa ya tenemos bastante. Raquel, tú eres su mejor amiga y la conoces bien. Pero yo soy su madre. Así que hablemos sin tapujos. Es que no sé de qué me habla. Asun está feliz, es con un marido Raquel, estupendo. por favor. Solo pretendo que mi hija vuelva a estar contenta.
Quédate tranquila. ¿Qué quiere decir? Que no voy a hacer nada raro. Solo quiero que Asun sea feliz. Y yo también. Pero no sé cómo hacerlo. Ya, me imagino. Pero ella te tiene mucha fe. Y te escucha. ¿Qué me está pidiendo? Que me ayudes. ¿A qué? A recuperarla. Cada día estoy más convencida de que esa boda no ha sido lo mejor para ella. Creo que le debo algo a mi hija. Daría todo lo que tengo por una sonrisa de ella. Pero yo sola no puedo hacerlo. Por eso necesito que me ayudes. Bé, així podem raonar tranquil·lament. Avui don Miquel passarà tot el dia fora amb el delegat. Molt bé, Robert. Entrem en matèria. Entrem. És un bon negoci, Víctor, estic segur. Això espere. És un bon negoci per a nosaltres i és un bon negoci per al poble. Això en digueres a ell, però si és tan bon negoci per al poble, per què no s'ho proposes a ell? Has parlat a més de la cooperativa? Ni ho he intentat. Víctor, la gent del poble no veu dos pams davant dels nassos. S'ho han de veure fet. No vaig poder convèncer a la meva família. O sigui que... Que me la jugue, sí. Però en quan s'ho veig en fet, això són diners, prosperitat per a l'alqueria. I per a nosaltres. Jo també me la jugue, Robert. Tot el que tinc. No patisques. Mentre que no es claven pel mig mans estranyes, tot anirà bé. Entesos, Robert. Cap dels dos volem que apareguen eixes mans estranyes. Puc veure això? Sí, clar. Pega-li la primera miradeta. La segona, Robert. Com que la segona? L'altre dia em preguntaves com ho vaig saber. Te ho explique. I, en fi, això és tot, don Enric. Ja sap vostè que ací, a més d'un poble i una cooperativa, té vostè sa casa. Molt bé. Així que ara estudiarem la proposta i els contestarem. Però fa falta estudiar la proposta? Home, clar. S'ha d'estudiar la viabilitat del projecte. Vostè sap les peticions que rebem a diari? Home, que el projecte siga viable, això ja ho hem mirat nosaltres. I l'Ajuntament pot garantir que fer-se es pot fer. Això són paraules, don Miquel. On estan els documents que demostren que s'ha fet un estudi a fons? Don Enric, potser no tenim eixos estudis, però no trobarà qui sàpia més de les terres que la gent d'este poble. Pot ser. Però les coses no es fan així. Portem tota la vida patint per la terra. Si no plou, a patir. Si pedrega, a patir. Si hi ha plaga d'arnes, a patir. Al final, tant de patiment es fa valorar tot el que tenim ara. No ho dubte, de veres. S'han anat molta gent a la ciutat, sap vostè? Ha vist la terra. Un desert. Les collites mortes. Fins a fa 4 dies no pensaven que eixien d'esta. Clar que sí. Si jo no ho poso en dubte. No ho poso en dubte, don Enric. Si l'aigua no rega la terra, estem condenats. I si mor la terra, mor tot el que està veient ara. Mire, nosaltres hem vist el cel obert, amb esta aigua. I tot això que per a vostè és una firma, un paper, per a nosaltres ho és tot, sap? Home, Rafael, tota la contornada ha patit la sequera. Sí, però ells no han trobat esta barbaritat d'aigua. De què es valdrà si es queda baix terra? Bé, jo no puc prendre una decisió. Ara, el que sí vos promet és que faré tot el que puga per tal de que això tiri endavant. Teniu la meua paraula. Molt bé. Paraula de cavaller. Sí, senyor. Gràcies. Bé, què tal si anem al bar a remullar este pacte? Ah, sí? Però convida l'Ajuntament. Això. Jaume, vine tenen nosaltres. I ells també, que vinguen. No, vora jo ens quedem, que encara hem de descarregar el camió i ordenar tot el gènere.
Au, faeners, ha vist, don Enric? Ho ha vist? No hi ha cap poble on s'hagin parit treballadors com en este. Vinga, don Miquel, anem. Vinga. Jo crec que sí. Has contemplat fins l'últim detall. És un gran projecte, Robert. T'interessa? Clar que m'interessa. I per les llicències no patistes, jo m'encarregue. Tinc 2 o 3 amics que tenen mà en aquestes coses. Les llicències no em preocupen. Ho he pensat tot. El problema és el capital. Tampoc. Ja t'he dit que tinc diners per a començar. I un cognom per a tot el que ens falta. Els bancs es barallaran per acabar de finançar este projecte. Tu creus? I tant. Tot el món voldrà participar en això. Ja, però no tot el món està convidat. Vull el teu sogre fora d'este negoci. Ja m'ho has dit, Robert. Jo sóc el primer que no vull tindre res a veure amb la família. Necessita independència més que l'aire que respire. I això passa per este projecte. Socis? Socis. Sé que han visitat tota la terra i que després anaven a veure la cooperativa. Els he vist passar per davant de l'església. I què, i què? Vale, jo què sé. Ai, don Miquel, anava. Toc, t'hi estirat acompanyant el delegat eixe. Oi, ixa tos. Espai. No trague el cervell per la boca. A veure si em quede sense parella de dòmino. No es preocupe, que eixiré d'esta. Ai, no sé jo, no sé. Alguns... Ai... Vol que el confesse? Deixes de confessions i extremaucions. Ara, que si me la dona, igual la meva filla em deixa fumar. Té així la petaca. Sí, home, ara li donaré jo la petaca. Escolta, i tapes la boca per a tossir, home. Au, mire què li he portat. Per a vostè. Redeu, don Cipriano. Què vol? Canviar cromos? Que Sant Antoni. Ah, Sant Antoni. I què era, boticari? Va, m'agafa fitxes. Ja m'ha dit Tonet la que han tingut este matí. Pobret, quina estufà s'han dut. Si és que també vostè, no es cuida gens. Ai, que no? 2 dies amb sucs, mel, conyac, figues... Mire, tinc la gola escaldada de tanta infusió. Ja. I les medicines, les pren? Clar, home, pastilleta a pastilleta, una darrere de l'altra. 6 doble. 5 doble. I estes són les pastilletes que s'ha pres una darrere de l'altra, no? No, ixes són... Ja, pastilletes de clorato, veritat? Això, ja, sí. sí. Que de tanta medicació m'han eixit llagues a la llengua. Sí, segur. Vol que li ho digui a la seva filla? Va tot bé. Bé, filla, no patisques. Segur? Mira que eixa tos que estic sentint. Que no és res. Mira, Dora, el que m'he trobat. Serà traïdor el retorn de Déu. Què vol dir això, pare? On estaven, don Cipriano? A la butxaca de ton pare. Ara mateix vaig a un blanc a cridar al metge i li dic que vinga al poble. No cal, que estàs mateix al poble. Al poble? Sí, al poble. Ha vingut per a fer la revisió de l'escola, m'ho ha dit la mestra. Oh, me'n vaig avisar-lo, I tu vigila'l, que no té una idea bona. Au. Tot el poble patint per vostè i vostè ficant-se la medicina a la butxaca. I ara el metge. Quines ganes de fumar. La verdad es que este pueblo tiene encanto. ¿Tú crees? Solo le falta un sitio para bailar. Ya. Y un cine. Te aseguro que no es tan divertido como Valencia. ¿Sabes? Mira por dónde puede que sí que sea divertido. Hola, Robert. Quina sorpresa. Ara que sense cotxe no fas tanta por. Això és perquè encara no em coneixes. ¿Se conoce? Raquel ha estado a punto de atropellarlo 2 veces. ¿Cómo?
Después te lo cuento. ¿Qué hacías con Robert? Charlar de literatura. Es un chico muy agradable y muy instruido. ¿Qué te parece si damos ahora ese paseo? ¿Ahora? No sé si Raquel... Raquel, yo creo que no nos va a echar mucho en falta. Bo, que Asun i jo anem a pegar un passeig que tenim pendent. No t'importa acompanyar a Raquel a sa casa, veritat, Robert? Será todo un plaer. Si Raquel no té inconveniente. Nos vemos luego en casa, Asun. Vale. Hasta luego. Hasta luego. Has vist quins anfitrions? Tampoc t'han deixat en tan mala companyia, no? M'ensenyes el poble? Clar. Mira, això és l'església. Molt bé. Fins a això arriben. I esto es això. ¿Mañana por la mañana? ¿Para unos análisis? Sí, ya sé que es importante, sí. María, ¿qué haces aquí? Muy bien. Pues hasta mañana entonces, ¿sí? Adiós. ¿Con quién hablabas? Con el médico. ¿El médico? ¿Pasa algo? No, no te preocupes. Mañana tengo que ir a Valencia para hacerme unos análisis. Es el seguimiento que me dijeron en la clínica. No me habías dicho nada. Bueno, porque pensaba que serían para el mes que viene. Pero tranquilo, porque solo es una rutina. Muy bien, pues cogemos el coche y nos vamos a Valencia. No, Joaquín, no hace falta. Me va a acompañar mi hermana. Preferiría ir yo, María. Bueno, como quieras. Pero tú llamas a Teresa, ¿eh? A ver qué tal le sienta. ¿No? Que le siente como le siente. Mira, salimos de buena mañana, desayunamos en Santa Catalina chocolate con buñuelos y luego vamos a hacerte ese reconocimiento. De verdad, Joaquín, no te preocupes. Ya sabes cómo es Teresa. Se ha portado muy bien conmigo este tiempo en Pamplona y quiere acompañarme. Además, vamos a aprovechar para hacer unas compras. Bueno, pues como quieras. ¿Y cómo vas a ir? Pues me va a llevar tu hermano en el taxi. ¿Mi hermano? Sí, estará encantado. Por cierto, tengo que recordarte que tenemos pendiente ese viaje a Barcelona. Ya sabes que no se me olvida. A ver si soluciono los asuntos y podemos irnos pronto. Anda, vamos al salón. Sí, vamos. Bueno, yo tengo que salir un momento, pero vuelvo enseguida. Va, deixa-ho estar, Bolo, que portes 2 hores pegant-li. Ja m'encarrego jo d'arreglar tot això. Segur? Sí. Ves, corre, que Tonet estarà al caure. Vinga. Au, Jaume. I ja veu l'alegria que n'hi ha sigut, don Enric. Així és on la gent del poble després d'estar tot el dia treballant a fer-se un refrigeri. Un què? Un refrigeri? Carai, don Miquel, refrigeri, diu. Quina parauleta, no pareix ni ell. Redeu, Tonet. Au, ves i deixa'ns raonar tranquils. Què és un refrigeri? Que no tens res a fer, rei? No. Colló, don Miquel, ja no pega bronques ni com abans. Molt bo, este moscatell. T'ha agradat? Sento, posa-li una altra a don Enric. Com que una altra? Sí. Li regale una botella con Déu mana. Ole, per favor, no cal. Com que no? Home, serà per botelles, que tinc un bar. Clar. Bé, moltes gràcies. Però esta la bevem així entre tots. Home, Vale, gràcies. va. Gràcies. Això ja no és cosa meua, eh? Va, a obrir-la i servir-les a tots. Vinga, va, sento. Home, Enric. Com no m'havies dit que venies? És que estic per així en assumptes de parall. I què? Segueixes amb Luisito Nozal, supose? Sí, clar, ahí estem els dos. Don Luis i jo, mà a mà. Molt bé, home. Fa quasi un any que no els veiem. Sí. No, fes-te un colpet i conta'm com estàs. Espere que em disculpen. Joaquim i jo som amics des de fa molts anys. Sento, 2 copetes més. Caguendena. Ja estem amb el cuento de sempre. No patix, que Rafael, que no el coneixes? Se l'emporten els dimonis quan es queda fora. A més, esta volta no pot fer res per molt que vulga. Ja, don Miquel, però ja ho ha vist. Són amics, no? Home, amics. A saber, perquè vull de qualsevol cosa fer un amic.
Jo el que sí que et dic és que a mi, don Enric, em sembla bona persona. Ja veurem. Amb tot el respecte, el seu germà ja s'ha fet massa. Don Miquel, que és un refrigeri. És molt bona. I com el veu, don Genaro? Igual que el vas veure ahir, o pitjor. És que no té remei. I vostè creu que amb les injeccions podrem... Dona, millor anem que amb les pastilletes. I si damunt no se les pren... I sort que estava jo, sí? Sort? Un xivato és el que és vostè. Li fa mal. Collons, semblava que estava punxant vostè a un cavall. Els cavalls estan més quietets. I són menys poreguts. Però si pareixia vostè un xiquet de 7 anys, tio Pep. Vostè calle, que ja raonarem, ja. Bé, Dora, jo me'n vaig. Gràcies, don Genaro, l'acompanyi. Au, don Cipriano. Adeu. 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 I vostè, tio Pep, coneixement. Creu que encara hauríem anar a Alacant? Vostè de què riu? Que està content, no? Déu se'm fa mal el cul. I damunt la meva filla de mala llet. I tant. És que vostè, primer, al pobre Tonet, l'envia per tabac. No pare en torreta. Quasi es papa la botella de conyac. I per acabar d'adobar-ho, no es pren la medicació. Che, què volia? Xivato, no hauria tornar a jugar amb vostè al dòmino. Vostè i jo ja ranarem, ja. Dona... Ni dona ni perico. Si no arriba a ser per don Cipriano... Ha vist la que m'ha muntat? La que li ha muntat, per si quasi li ha salvat la vida. Sí, home. Vostè i el sant eixe, el boticari. Ara, que hi ha una manera de perdonar-lo. No té la petaqueta a la mà? Dora! Dora! Vol callar? Dora! Credeu el retorn. Bé, ja hem arribat. Jo et deixo, sí. Moltes gràcies per acompanyar-me. Ha sigut un passeig molt agradable. Per a mi també. Estaràs molts dies per ací? No ho sé, massa pressa no tinc. Tu trobes algun motiu per a que em quedi? Podríem anar a missa demà, de 4 a 5. Ben content que es posaria don Cipriano. Clar que si vols fer una altra cosa, No sé. No creus que m'avorriré? pot ser. Si vols, pots avorrir-te amb mi demà. Igual sí. Ens avorrim a les 5? Perfecte. Igual puc escapar-me de l'Ajuntament i tot. T'espero en Sant Bisbui, que està propet. Molt bé. Així, si m'avorris molt, podré tornar al treball. Adéu. O sigui que bé, no, Rafael? No sé. Tot anava bé. Però que el delegat sigui amic del Falcó, això no sé, no sé. Al final l'han eixit junts del bar. Que sempre estiga així malparit pel mig. Té influències fins a l'infern. No patis, calla, jo, que aquestes coses... Al final, ni Falcó ni punyetes, ho decidirà una comissió. Si és que hauries d'haver vingut tu, home. Ni don Miquel ni res, que pareix que no t'interessa, fill. Va, pare, podria haver anat, sí, però ja vas escoltar don Miquel. No fa falta que vagis. A més, tinc plena confiança amb... Amb qui? Amb don Miquel? Què collo, amb don Miquel? Amb mon pare. Sí, i vostè per què no s'assenta? Jo? Jo vull un entrepà, Dora, que s'ho faré de peu. Este home no sap queixar-se. I això per què? Em fa mal el cul, redeu. A vosaltres dos no vos han donat mai una garrotada? Vinga, va, iaio, assentes, assentes. No em toques els collons, Rafael. Caguen, Tonet. Collons, Tonet. Ui, Ja podia esperar-te, eh?
Perdona, Conxeta, és que... Ja, que la feina és la feina. No, no és això, dona. És que si el vaina de Tonet hagués estat així a la seva hora, tu i jo faria una hora que estaríem passejant. Aquestes manetes que no s'estan quietes, eh? És que no puc tindre-les al puesto. Espera que he de tancar. Tancar? Però tu què t'has pensat? No, si és per l'aire. Per l'aire... Va, anem a que es pegui un poc l'aire. Que ara no pots escapar-te. Saps què? Que la veritat és que no tinc massa ganes. Ah, no? Jaume! On vas? Vinga, va, sí? Jaume, obri, que sóc Tonet, que se m'havia oblidat. No penses obrir-li o què? Obrir-li? Que espere fora, per mal queda. Obri, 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 que se m'havia oblidat! Jaume! Home, signatura per signatura dic jo que la que més convinga, no? Tu ho has dit, Joaquim. La que més convinga. Què? T'agrada el conyac? Per cert, em faries el favor de donar-li estos puros a Luisito Nozal de la meva part. Són dels que li agraden. De la teua part, Joaquim. ¿Qué, Asun? ¿Damos ese paseo? Perdona, Víctor, pero he sido yo la que le ha pedido a mi hija que me acompañe. Deja que sea un poco más egoísta y te la robe otro ratito. Claro, mujer, no hay ningún problema. No te importa, ¿verdad? No, claro que no. ¿No dicen que hay más días que longanizas? Bueno, pues voy a dar yo ese paseo. Hasta luego, Víctor. No tardes. La comida estará en menos de una hora. Gracias, mamá. Gracias. ¿Por qué? No sé, pareces otra. Pareces mi madre de cuando era pequeña. Recollits. L'altitó tenia ganeta, pare. Ha dinat més que ningú. Estava bona la sopa d'empar. No ho sé. On que no sap? Tal com tinc el nas, res em fa gust a res. Sense gust, però ha deixat el plat lluent. Això de fer. Sí, a veure si em cure pronte i puc eixir de casa. També ha de prendre's la pastilla. Ja ha sentit el metge. Vinga, sense remugar. Ai, quin remei. Dora. Sí? El cas és que estic molt millor, saps? I estava pensant en anar al bar a jugar a la partideta. Ni pensar-ho. Ja fa prou que no està allí, com ha manat el metge. Collons, amb el metge. Bona vesprada, Blanca. Hola, Jaume. On vas amb tantes presses? No està Conxeta, és que havia quedat amb ella. Ah, sí? A quina hora havies quedat? Ja sé que arriba tard. Una hora tard i clar, s'ha cansat d'esperar-te. És que no saps la feina que hi ha a la cooperativa. Demà ve el de governació i... Ai, és de veres? Si està tot el poble cap amunt per culpa del delegat este. Damunt Tonet no ha aparegut. I tota la feina per a mi soles. Ai, pobret, que treballador. No saps on està? S'ha enfadat? Home, això millor que li ho preguntes a ella. Igual està amb empar. Amb empar, no. Venida així, me l'he trobada i diu que està en casa al Falcó. Ei? A veure si està amb un altre. Mira que a Conxeta li plouen les pretendents. Com? Ale, va, millor tirar cap a casa. A casa? Afanya't. Adéu. Adéu. Serà possible. Així l'aigua arribarà a l'última taula. Redeu el meu germà. Home, don Joaquín, el delegat ve pels assumptes de la cooperativa. De la cooperativa? Ixos volen deixar-me a mi fora de l'all. El major propietari de la comarca. És que té collons la cosa. Mira, Ferri. Els cigarrets. Les creïlles. Ah, sí, si les tens així. Espera, que et poso unes taronxetes. I li fas suc, que ja veuràs que bé li va.
I després et portaré jo una sopeta d'all, que ja veuràs que bé. I segur que amb la sopeta bota com si tinguera 20 anys. Mira. Segur que es fa futbolista ara amb la sopeta d'all d'en pare. Gràcies, xiques. Conxeta, adéu. Adéu, Dora. Ay, qué falda más bonita. Sí, ¿verdad? Y la blusa me encanta. Es preciosa. Raquel tiene una parecida. ¿Le sienta más bien? ¿Por fin viene hoy? Sí, llegará más tarde. Me alegro. Esa chica me gusta y tengo muchas ganas de verla. Pues mira, verás, aquí hay otra falda. A ver qué te parece esta. ¿Te sabes la revista de memoria? ¿No te aburres? ¿Aburrirme, hija? ¿En casa y contigo? Precisamente eso es lo que quería hacer. No quiero otra cosa. Ya, pero desde que llegaste no has salido de casa. ¿Por qué no damos un paseo? ¿No te apetece ver el pueblo? Te sentará bien un poco de aire fresco. No te preocupes, Asun, estoy bien. ¿Por qué no das ese paseo con Víctor? Porque prefiero estar contigo. ¿Estás bien, hija? No sé, Víctor parece que se esfuerza en hacértelo todo bonito. Y lo consigue, mamá. ¿Seguro? ¿Lo consigue, Asun? Venga, mamá, déjalo. Ese paseo solo me apetece darlo contigo. Blanca? Soc Robert. Altra vegada, rei? Què vols ara? Posa'm amb la casa dels Falcó. Amb don Víctor, fes el favor. Vols parlar amb el senyoret? Sí, Blanca. Carai, quan de gasto, telefonarà un del poble i com s'entere don Miquel. Vinga, va, Blanca, no sigues romancera, que tampoc és una conferència. No, si a mi m'és igual, Però vaja, que ara apareixes tu el senyoret. Blanca, és una cridada oficial. A més, ni que la pagares tu. Que sí, que espera. Espera, que ja et passe. ¿Empar? Sí, señora. El teléfono, por favor. Pues sí que está tardando tu padre. Dijo que volvería a media mañana de Valderreu en cuanto arreglase unos asuntos. Se le habrá complicado la cosa. Porque desde que volviste no se aparta de ti. Sí, es verdad. Nunca le había visto tan cariñoso. Hola. Cariño, ¿te apetece dar una vuelta? Es que estoy viendo ropa. Hasta luego. Hasta luego. Has vist quins anfitrions? Tampoc t'han deixat en tan mala companyia, no? M'ensenyes el poble? Clar. Mira, això és l'església. Molt bé. Fins a això arribe. I esto es això. ¿Mañana por la mañana? ¿Para unos análisis? Sí, ya sé que es importante, sí. María, ¿qué haces aquí? Muy bien. Pues hasta mañana entonces, ¿sí? Adiós. ¿Con quién hablabas? Con el médico. ¿El médico? ¿Pasa algo? No, no te preocupes. Mañana tengo que ir a Valencia para hacerme unos análisis. Es el seguimiento que me dijeron en la clínica. No me habías dicho nada. Bueno, porque pensaba que serían para el mes que viene. Pero tranquilo, porque solo es una rutina. Muy bien, pues cogemos el coche y nos vamos a Valencia. No, Joaquín, no hace falta. Me va a acompañar mi hermana. Preferiría ir yo, María. Bueno, como quieras. Pero tú llamas a Teresa, a ver qué tal le sienta. ¿No? Que le siente como le siente. Mira, salimos de buena mañana, desayunamos en Santa Catalina chocolate con buñuelos y luego vamos a hacerte ese reconocimiento. De verdad, Joaquín, no te preocupes. Ya sabes cómo es Teresa. Se ha portado muy bien conmigo este tiempo en Pamplona y quiere acompañarme. Además, vamos a aprovechar para hacer unas compras. Bueno, pues como quieras. ¿Y cómo vas a ir? Pues me va a llevar tu hermano en el taxi. ¿Mi hermano? Sí, estará encantado. Por cierto, tengo que recordarte que tenemos pendiente ese viaje a Barcelona. Ya sabes que no se me olvida. A ver si soluciono los asuntos y podemos irnos pronto. Anda, vamos al salón. Sí, vamos. Bueno, yo tengo que salir un momento, pero vuelvo enseguida. Va, deixa-ho estar, Bolo, que portes 2 hores pegant-li. Ja m'encarrego jo d'arreglar tot això.
Segur? Sí. Ves, corre, que torna d'estar al caure. Vinga. Au, Jaume. I ja veu l'alegria que n'hi ha sí, don Enric. Així és on ve la gent del poble després d'estar tot el dia treballant a fer-se un refrigeri. Un què? Un refrigeri? Carai, don Miquel, refrigeri, diu. Quina parauleta, no pareix ni ell. Redeu, Tonet. Au, vés i deixa'ns raonar tranquils. Què és un refrigeri? Que no tens res a fer, rei? No. Colló, don Miquel, ja no pega bronques ni... I jo a ti? Xica Raquel, sí que portes maletes. Quin cotxe més llei, Ay, gracias, en paz. Esta vez soy yo la que ha de contarte muchas cosas. El músico y yo, caput. ¿Habéis roto? ¿Estás bien? Claro. La verdad es que acabé un poco harta de la música y del que la tocaba. Al final solo era un crío con aires de bohemio. Ya ves. Bo, vaig jo entrant a dins, eh? Teu puig a l'habitació. Molt bé, moltes gràcies, Víctor. Luego me cuentas todos los detalles. ¿Qué tal el viaje? Muy bien, pero lo mejor la llegada al pueblo. ¿Y eso? No te lo vas a creer. Casi vuelvo a atropellar a Robert. ¿Cómo que casi lo atropellas? Iba a cruzar y yo he acelerado. Se me ha ocurrido que era la mejor manera de volver a hablar con él. Si es que eres de lo que no hay. ¿Y cómo se lo ha tomado? Muy bien. Yo creo que le ha gustado. Oye, ¿y tú qué? ¿Qué tal? ¿Con Víctor? Sí, bueno, con Jaume. Cuando estemos más tranquilas te lo cuento. Teva, hauries d'anar ben vestit a la reunió, Rafael. Ui, cal la roba tots els dies no vaig bé. Ja saps què vull dir. Sí, jo sóc llaurador. Com vols que em vista? Hi ha gent que li dona molta importància a aquestes coses. Sempre han dit que una bona presència és... Va, deixa't estar de presències. El que hem de tindre clar és el que necessita este poble. No sé, Rafael. I què diu don Miquel? Don Miquel està més tranquil que una tonyina. A mi no et preocupes, eh? Que ell portarà tot el pes de la reunió. Però ell vol que estigues tu davant? I estaré, dona, estaré calladet i escoltant. I parlant quan toque. Si és que toca. Podries portar el xic. No, don Miquel diu que no cal. A més, no crec que a Robert li faci gràcia. Ja saps el respecte a don Miquel. De tota manera, posa la camisa nova. Està bé, em posaré la camisa nova. Vinga. Ai, este home. Crec que va pitjor. Sí, que això no és la porga del xato. Els medicaments tarden un poc en fer efecte. Espera que no me siga això. Clar que sí, dona, no et preocupes. Segur que s'ha de dormir destapat com si ho vera. Dona. Si demà no està millor, després demà anem a Alacant. Que sí, anirem a Alacant i amb ulls. Vinga, vinga. Vinga ja. Ai, no estic tranquil·la, Rafael. Segur que està destapat. A veuràs. Entre el iaio i la iaia. Víctor, para, por favor. Mira, Dora, el que m'he trobat. Serà traïdor el retorn de Déu. Què vol dir això, pare? On estaven, don Cipriano? A la butxaca de ton pare. Ara mateix vaig a un blanc a cridar al metge i li dic que vinga al poble. No, no cal, que estàs mateix al poble. Al poble? Sí, al poble. Ha vingut per a fer la revisió de l'escola, m'ho ha dit la mestra. Oh, me'n vaig a avisar-lo, eh? I tu vigila'l, que no té una idea bona. Ah. Au. Tot el poble patint per vostè i vostè ficant-se la medicina a la butxaca. I ara el metge. Quines ganes de fumar. La verdad es que este pueblo tiene encanto. ¿Tú crees? Solo le falta un sitio para bailar. Ya. Y un cine. Te aseguro que no es tan divertido como Valencia. ¿Sabes? Mira por dónde puede que sí que sea divertido.
Hola, Robert. Quina sorpresa. Ara que sense cotxe no fas tanta por. Això és perquè encara no em coneixes. ¿Se conoce? Raquel ha estado a punto de atropellarla 2 veces. ¿Cómo? Después te lo cuento. ¿Qué hacías con Robert? Charlar de literatura. Es un chico muy agradable y muy instruido. ¿Qué te parece si damos ahora ese paseo? ¿Ahora? No sé si Raquel... Raquel, yo creo que no nos va a echar mucho en falta. Bo, que Asun i jo anem a pegar un passeig que tenim pendent. No t'importa acompanyar a Raquel a sa casa, veritat, Robert? Serà tot un plaer, si Raquel no té inconvenient. Nos vemos luego en casa, Asun. Vale. Hasta luego. Hasta luego. Has vist quins anfitrions? Tampoc t'han deixat en tan mala companyia, no? M'ensenyes el poble? Clar. Mira, això és l'església. Molt bé. Fins a això arribe. I esto es això. ¿Mañana por la mañana? ¿Para unos análisis? Sí, sí, ya sé que es importante, sí. María, ¿qué haces aquí? Muy bien. Pues hasta mañana entonces, ¿sí? Adiós. ¿Con quién hablabas? ¿Con el médico? ¿El médico? ¿Pasa algo? No, no te preocupes. Mañana tengo que ir a Valencia para hacerme unos análisis. Es el seguimiento que me dijeron en la clínica. No me habías dicho nada. Bueno, porque pensaba que serían para el mes que viene. Pero tranquilo, porque solo es una rutina. Muy bien, pues cogemos el coche y nos vamos a Valencia. No, Joaquín, no hace falta. Me va a acompañar mi hermana. Preferiría ir yo, María. Bueno, como quieras. Pero tú llamas a Teresa, ¿eh? A ver qué tal le sienta. Telèfon. A mi? Sí, és de l'Ajuntament. Ah, sí, ahora va. Bueno, Asun, luego te veo. Atiendo esa llamada y, bueno, ponte cualquier cosa y damos ese paseo, ¿eh? Digue'm. Hola, Víctor. Home, Robert, per fi. Pensava que no te'n recordaves. Clar que me'n recordava. Ja ho he decidit. Me n'alegre. Ja han escapat els dubtes? Pot ser. En aquest cas, tu diràs. Preferiria que ens verem. Aquestes coses no són per a parlar-les per telèfon. Jo penso el mateix. Quan vols que es vegem? Podria ser avui. Perfecte, ara mateix si vols. No, millor a mitja vesprada, que faré un descanset. Molt bé. En el bar de Cento? Al bar de Cento. Robert, anirà bé, ja veuràs. Això espera, Víctor. A les 4 al bar? A les 4, allí estaré. Ens veiem després. Adeu. ¿Qué, Asun? ¿Damos ese paseo? Perdona, Víctor, pero he sido yo la que le ha pedido a mi hija que me acompañe. Deja que sea un poco más egoísta y te la robe otro ratito. Claro, mujer, no hay ningún problema. No te importa, ¿verdad? No, claro que no. ¿No dicen que hay más días que longanizas? Bueno, pues voy a dar yo ese paseo. Hasta luego, Víctor. No tardes. La comida estará en menos de 1 hora. Gracias, mamá. Gracias. ¿Por qué? No sé, pareces otra. Pareces mi madre de cuando era pequeña. Recollits. Malaltito tenia ganeta, pare. Ha dinat més que ningú. Estava bona la sopa d'empar. No ho sé. Com que no ho sap? Tal com tinc el nas, res em fa gust a res. Sense gust, però ha deixat el plat lluent. Això de fer. Sí, a veure si em cure prompte i puc eixir de casa. També ha de prendre's la pastilla. Ja ha sentit el metge. Vinga, sense remugar. Ai, quin remei. Dora. Sí? El cas és que estic molt millor, saps? I estava pensant en anar al bar a jugar a la partideta. Ni pensar-ho. Ja fa prou que no està allí, com ha manat el metge. Collons, amb el metge. Bona vesprada, Blanca. Hola, Jaume. Igual està en part. A l'empar, no. Venida sí, me l'he trobada i diu que està en casa al Falcó. Ell?
A veure si està amb un altre. Mira que a Conxeta li plouen les pretendents. Com? Ale, va, millor tira cap a casa. A casa? Afanya't. Adéu. Adéu. Serà possible. Així l'aigua arribarà a l'última taula. Rendeu el meu germà. Home, don Joaquín, el delegat ve pels assumptes de la cooperativa. De la cooperativa? Això es volen deixar-me a mi fora de l'all. El major propietari de la comarca. És que té collons la cosa. Mira, Ferri. Més de mig terme és meu. Si volen canalitzar l'aigua, primer haurien de consultar-me-ho. Encara que la cooperativa tiri endavant, vostè seguiria sent l'amo de quasi tot. Si no tens res nou a dir, Ferri, millor serà que no molestes. I dius que ve demà de matí? Això sé que he sentit, sí. Molt bé, Ferri. Que es lliguen els mascles. Amb eixe delegat parle jo, això ho saben les pedres. I el meu germà... I què, don Víctor? Com van les coses per casa? Millor, no? Ara que doña Maria està bé. Sí, sento més tranquils i molt contents. Gràcies. Així al poble estaven tots molt preocupats, sap? Has enterat de la visita esta del delegat de Governació? Alguna cosa ho he sentit, eh? Pareix que les coses van arreglant-se. Això esperem. Que a este poble li fa falta ja eixir de les mans de... Bueno, vull dir que... Bona vesprada, Sentó. Un cafenet. Això està fet. Per cert, parlàvem don Víctor i jo de la visita del delegat de Governació. I este matí l'he dit jo a ton pare i a don Miquel que hauries d'anar tu a parlar amb ell. Aniràs, no? No. Me ho ha demanat, don Miquel, però parlava amb la boca xicoteta i ja el coneixes. És tant l'alcalde quina falta fa un altre, no? Parlem? Ja ho tens clar? Bé, diguem que la visita del delegat ha precipitat una miqueta la meva decisió. I què has decidit? Veuràs, tinc un informe que parla sobre tot el projecte. Ai, per cert, el cafè, ara te'l duc. Què deies? Em parlaves d'un informe. Sí, però... A veure, la meva família no sap res de tot això. Ja saps el que pensen ells i la resta del poble, que l'aigua és només per a regar. Fins que no ho veig ahí fet... Sí tens, el cafenet. Gràcies. I Robert, diga que diga l'alcalde, hauries de parlar tu amb el delegat. Sí, si només és ensenyar-li les terres i el magatzem. Ja, però ja sabem com estan les coses. Collons, que em deixa les botifarres en foc. Ara vinc. Vols que anem a una taula? Parlarem més tranquils. No, si al bar no estarem tranquils. Millor parlem en un altre lloc. Els arxius de l'Ajuntament, allí només entre jo. Va, anem allà. Ara no, que estarà don Miquel. Y si quiere que su hija sea feliz, pues cuídese, cuide su salud. Y por favor, no le dé esos sustos que le ha dado. Lo demás vendrá poco a poco. Seguro, padre. Seguro, hija. Vendrá de la mano de Dios. Él nunca abandona a sus hijos. Solo de Él vendrá la ayuda que reclama. Claro, padre. Ego te absolvo, peccatis tuis, nomine Patri, et Filio, Spiritus Sancto. Ale, que me'n vaig a casa corrent, que m'he deixat amb un pare soles. Vale. Bo, Antonet, que no sé què és pitjor. Molt bé. Dona-li records de la meva part i que es millori, Dora. Jaume, vindràs a dinar a casa. Espera que sí, que no saps com tenim la cooperativa. Te posa un entrepà. No, no cal, vale, gràcies. Adéu, parella. Adéu. Conxeta, Què? què et pareix si després donem el passeig i l'aire? Però no dius que estàs fins al cap de faena. I tant, però per tu més cafè. Tu deixa't estar d'escapades, que el delegat Ise no ve tots els dies al Hi ha poble. temps per a tot, dona. I molt de ganes de pegar eixa voltet amb tu. Ah, sí? I on enduràs? Què et pareix a la fosca? A la fosca? Què penses trobar tu a la fosca? Un bes, per exemple. Ah, sí? I tu te l'has guanyat? Te l'has guanyat tu, per guapa. Vinga, va, dóna-me'n una mateix. No, vés-te'n a treballar i no em mareges. Va, a la galta boba. Ui. Mira que espavilat. Molt, i després més. Més encara? Sí. Ja veig que treballes molt a gust, Conxeta. Bo, no t'oblidis del passeig. Adéu, Blanca. Adéu. Colló, Tonet.
Has anat a buscar el tabac a Monover? Sento que és un romancer. Me l'has portat? Clar que l'he portat. Com per a no portar-li. Va, dona'm, dona'm. Ja estic ací. Què amagues, Tonet? Jo res. A veure les mans. I dius tu que el delegat de governació... Està amb don Miquel i el seu gendre mirant les terres. Serà possible. Què vol dir això, poca vergonya? Jo què, Dora? Volia fumar-me un cigarret. Mira, Tonet, que es coneguem. Pare, per aquí era el tabac, per a ell o per a vostè? Cigarrets, jo? Que tu no saps que jo només fume purets. Vostè es fuma qualsevol cosa que s'encenga. Així, home, ara la culpa serà meua. Tonet, què t'he dit abans d'anar-me'n? Que de tabac res de res. I això és el cas que fas? Que no... Rec Déu, quina hora me s'ha fet. Pobre. Él con una enfermedad venérea y nosotras pensando que te engañaba. ¿Y entonces? No sé. Pero soy yo la que no soporto que me toque. Y a mí no me extraña nada. Víctor es como las acelgas, que sabes que hay que comerlas, pero que nunca apetecen. Y tú tienes un lío en la cabeza. Es como si no pudiera avanzar. Y Víctor, si supieras lo que hace para intentar agradarme... No, Asu. No es cierto. Tú sabes perfectamente lo que te pasa. Y no avanzas porque no quieres. ¿Por qué no intentas quedar con Jaume? Porque ya lo he intentado. Y no sabes lo que he llegado a hacer para proponerle una cita. ¿Una cita? ¿Y qué pasó? Que no vino. Prefirió irse con Concheta. El disgusto más grande de mi vida. Ya me lo imagino. Si ya decía yo que esa Concheta parecía de cuidado, ¿eh? No sé si es de cuidado o no. Pero Jaume y ella... Jaume y ella. Asu, no seas ignorante. Él está buscando una salida, pero seguro que te tiene en la cabeza. ¿Lo tienes que volver a intentar? No sé si tengo derecho a intentar nada. Él ha decidido. Lo vi bien claro. No tienes ni idea de lo que es el amor, Asu. El amor no se intenta, ni se merece. ¿Se tiene o no se tiene? ¿Y si Jaume ya lo tiene? Te digo yo que no. Ni él lo tiene, ni tú lo tienes. Además, mira, comiendo acelgas, te quedarás muy delgada y estarás sana. Pero se te quedará cara de eso, de acelga, como a él. Bon dia. Bon dia. A on et clavares a ir? A ir per què? Què en necessitaves? Home, i tant, per a que m'ajudares amb el magatzem. Vaig estar tot el dia repartint coses per a l'Ajuntament. Per a l'Ajuntament? Tonet. Escolta, avui també m'hauries d'ajudar. Amb què? Collons, Tonet, no t'enteres de res. Amb la visita, home, el delegat del governador civil, que no vinga i se ho trobe tot pel mig. Ei, si no m'ho dius, com vols que ho sàpia? M'ajudaràs? Sí, home, sí. No t'oblides, eh? A veure si puc quedar esta vesprada. Amb Conxeta? Amb Concha Velasco. Sé que bord. Ale, ja no pregunte més. Vaig a veure el teu iaio. Allí tens el temps. Au. Però ja sou nòvios? A per la mà, Tonet! Vamos ya a la La miro y lo veo en sus ojos y yo no sé qué voy a hacer. Estar a su lado. Poco más se puede hacer. Bueno, sí. No atormentarse. Y si quiere que su hija sea feliz, pues cuídese, cuide su salud. Y por favor, no le dé esos sustos que le ha dado. Lo demás vendrá poco a poco. Seguro, padre. Seguro, hija. Vendrá de la mano de Dios. Él nunca abandona a sus hijos. Solo de Él vendrá la ayuda que reclama. Claro, padre. Ego te absolvo, peccatis tuis, nomine Patri, et Filio, et Spiritus Sancto. Ale, que me'n vaig a casa corrent, que m'he deixat amb mon pare soles. Vale. Bo, Antonet, que no sé què és pitjor. Molt bé. Dóna-li records de la meva part, que és millor, Dora. Jaume, vindràs a dinar a casa. Espera que sí, que no saps com tenim la cooperativa.
Te posa un entrepà? No, no cal, mare, gràcies. Adéu, parella. Adéu. Conxeta. Què? Què et pareix si després donem el passeig i l'aire? Però no dius que estàs fins al cap de faena. I tant, però per tu m'escape. Tu deixa't estar d'escapades, que el delegat Ise no ve tots els dies al Hi ha poble. temps per a tot, dona. I em vull de ganes de pegar eixa voltet amb tu. Ah, sí? I on enduràs? Què et pareix a la fosca? A la fosca? Què penses trobar tu a la fosca? Un bes, per exemple. Ah, sí? I tu te l'has guanyat? Te l'has guanyat tu, però guapa. Vinga, va, dóna'm una mateix. No, vés d'anar a treballar i no em mareges. Va, a la galta, boba. Ui. Mira que espavilat. Molt, i després més. Més encara? Sí. Ja veig que treballes molt a gust, Conxeta. Bo, no t'oblidis del passeig. Adéu, Blanca. Adéu. Colló, Tonet, has anat a buscar el tabac a Monover? Sento que és un romancer. Me l'has portat? Clar que l'he portat. Com per a no portar-li. Va, dona'm, dona'm. Ja estic ací. Que amagues, Tonet? Jo res. A veure les mans. I dius tu que el delegat de governació... Està amb don Miquel i el seu gendre mirant les terres. Serà possible. Què vol dir això, poca vergonya? Jo què, Dora? Volia fumar-me un cigarret. Mira, Tonet, que es coneguem. Pare, per aquí era el tabac. Per a ell o per a vostè? Cigarrets, jo? Que tu no saps que jo només fume purets. Vostè... Conxeta. Què? Què et pareix si després donem el passeig i l'aire? Però no dius que estàs fins al cap de faena. I tant, però per tu m'escape. Tu deixa't estar d'escapades, que el delegat Ise no ve tots els dies al Hi ha poble. temps per a tot, dona. I em vull de ganes de pegar eixa voltet amb tu. Ah, sí? I on enduràs? Què et pareix a la fosca? A la fosca? Què penses trobar tu a la fosca? Un bes, per exemple. Ah, sí? I tu te l'has guanyat? Te l'has guanyat tu, però guapa. Vinga, va, dóna'm una mateix. No, vés d'anar a treballar i no em mareges. Va, a la galta, boba. Ui. Mira que espavilat. Molt, i després més. Més encara? Sí. Ja veig que treballes molt a gust, Conxeta. Bo, no t'oblidis del passeig. Adéu, Blanca. Adéu. Colló, Tonet, has anat a buscar el tabac a Monover? Sento que és un romancer. Me l'has portat? Clar que l'he portat. Com per a no portar-li. Va, dona'm, dona'm. Ja estic ací. Que amagues, Tonet? Jo res. A veure les mans. I dius tu que el delegat de governació... Està amb don Miquel i el seu gendre mirant les terres. Serà possible. Què vol dir això, poca vergonya? Jo què, Dora? Volia fumar-me un cigarret. Mira, Tonet, que es coneguem. Pare, per aquí era el tabac. Per a ell o per a vostè? Cigarrets, jo? Que tu no saps que jo només fume purets. Vostè es fuma qualsevol cosa que s'encenga. Així, home, ara la culpa serà meua. Tonet, què t'he dit abans d'anar-me'n? Que de tabac res de res. Llegeix el cas que fas, que no t'he estrellat o què? Va, Dora, deixa estar el xic. Tranquil, que ara vaig a per vostè. Bé, jo me'n vaig a fer uns encàrrecs. Això, fuig, fuig. Estarà content, eh? Contentet. Hola, Raquel. Hola. Bueno, ¿cómo estás? Cuéntame. Porque lo poco que nos hemos visto ha sido para hablar de mí. Pues muy bien, doña María. ¿Seguro? Mira que las rupturas... Ah, no, no se preocupe. Lo superaré. Eso espero. Porque con una triste en casa ya tenemos bastante. Raquel, tú eres su mejor amiga y la conoces. Però no dius que estàs fins al cap de faena. I tant,
Però per tu m'escapé. Tu deixa't estar d'escapades, que el delegat Ise no ve tots els dies al Hi ha poble. temps per a tot, dona. I em vull de ganes de pegar eixa voltet amb tu. Ah, sí? I on enduràs? Què et pareix a la fosca? A la fosca? Què penses trobar tu a la fosca? Un bes, per exemple. Ah, sí? I tu te l'has guanyat? Te l'has guanyat tu, per guapa. Vinga, va, dóna'm una mateix. No, vés-te'n a treballar i no em mareges. Va, a la galta, boba. Ui. Mira que espavilat. Molt, i després més. Més encara? Sí. Ja veig que treballes molt a gust, Conxeta. Bo, no t'oblidis del passeig. Adéu, Blanca. Adéu. Colló, Tonet, has anat a buscar el tabac a Monover? Sento que és un romancer. Me l'has portat? Clar que l'he portat. Com per a no portar-li. Va, dona'm, dona'm. Ja estic ací. Que amagues, Tonet? Jo res. A veure les mans. I dius tu que el delegat de governació... Està amb don Miquel i el seu gendre, mirant les terres. Serà possible. Què vol dir això, poca vergonya? Jo què, Dora? Volia fumar-me un cigarret. Mira, Tonet, que es coneguem. Pare, per aquí era el tabac, per a ell o per a vostè? Cigarrets, jo? Que tu no saps que jo només fume purets. Vostè es fuma qualsevol cosa que s'encenga. Així, home, ara la culpa serà meua. Tonet, què t'he dit abans d'anar-me'n? Que de tabac res de res. Llegeix el cas que fas, que no t'he estrellat o què? Va, Dora, deixa estar el xic. Tranquil, que ara vaig a per vostè. Bé, jo me'n vaig a fer uns encàrrecs. Això, fuig, fuig. Estarà content, eh? Contentet. Hola, Raquel. Hola. Bueno, ¿cómo estás? Cuéntame. Porque lo poco que nos hemos visto ha sido para hablar de mí. Pues muy bien, doña María. ¿Seguro? Mira que las rupturas... Ah, no, no se preocupe. Lo superaré. Eso espero. Porque con una triste en casa ya tenemos bastante. Raquel, tú eres su mejor amiga y la conoces bien. Pero yo soy su madre. Así que hablemos sin tapujos. Moltes gràcies. Hòstia, xiqueta, eres un perill al volant. Avisa'm quan vingues al poble i m'amagaré. Home, tu també podries mirar abans de creuar. No, si encara tindré jo la culpa. Començaré a pensar que és una qüestió personal. Perquè en poc de temps és la segona vegada que de poc no em mates. Creus que sóc tan mala persona? Ah, no sé. Massa traça de bona persona no tens, no? I puc saber on anaves tan a pressa? Jo? A dir-li a la meva amiga que ja sóc lliure. Lliure. Que estaves a la presó. Quasi. I això és bo? No ho sé. Tu què creus que és? Jo crec que és interessant. Interessant. Bé, veig que no estàs mal ferit, així que me'n vaig. Assunt deu estar farta d'esperar-me. Molt bé. I ves en compte. És que si mates algú hauré de fer jo tota la paperassa. I tu mira bé abans de creuar. No siga que et maten a tu i es queda tota la paperassa per fer. I això seria un gran problema per al poble. I per a mi, Ah, sí? clar, conduir per l'Alqueria Blanca seria molt avorrit sense tu. En aquest cas miraré bé abans de creuar. Em pareix molt bé. Per això et dic, Rafael, que em deixes parlar a mi. No és per qüestió d'experiència, només. És perquè així veuran que l'Ajuntament i la cooperativa van a una. Ah, escolta, don Miquel, que jo no tinc cap interès en parlar. Sí, ja ho sé, Rafael. Ja ho sé, però és molt bo
que vegin l'opinió de la gent. Tu primer escoltes i quan jo et diga, parles. No sé, igual hauria de vindre el meu fill. No fa falta que vinga. Tu no et preocupes. A més, ja has sentit Robert. Ell pensa que la veu cantant he de dur-la jo. Bo, ja està tot, no? Jo crec que sí. En aquest cas, fins demà, don Miquel. Fins demà, Rafael. I no et preocupes. Tu confia i en pau. Joaquim, vols una copeta de conyac? No, vull parlar amb tu. Parla. Parla, pero tranquil, sense empentes. Poco más se puede hacer. Bueno, sí, no atormentarse. Y si quiere que su hija sea feliz, pues cuídese, cuide su salud. Y por favor, no le dé esos sustos que le ha dado. Lo demás vendrá poco a poco. ¿Seguro, padre? Seguro, hija. Vendrá de la mano de Dios. Él nunca abandona a sus hijos. Solo de Él vendrá la ayuda que reclama. Claro, padre. Ego te absolvo, peccatis tuis, nomine Patri, et Filio, Spiritus Santo. Ale, que me'n vaig a casa corrent, que m'he deixat amb mon pare soles. Vale. Bo, Antonet, que no sé què és pitjor. Molt bé. Dona-li records de la meva part i que es millori, Dora. Jaume, vindràs a dinar a casa. Espera que sí, que no saps com tenim la cooperativa. Te posa un entrepà? No, no cal, vale, gràcies. Adéu, parella. Adéu. Conxeta. Què? Què et pareix si després donem el passeig i si l'aire? Però no dius que estàs fins al cap de faena. I tant, però per tu més cafè. Tu deixa't estar d'escapades, que el delegat Ise no ve tots els dies al Hi ha poble. temps per a tot, dona. I em vull de ganes de pegar eixa voltet amb tu. Ah, sí? I on enduràs? Què et pareix a la fosca? A la fosca? Què penses trobar tu a la fosca? Un bes, per exemple. Ah, sí? I tu te l'has guanyat? Te l'has guanyat tu, per guapa. Vinga, va, dóna'm una mateix. No, vés-te'n a treballar i no em mareges. Va, a la galta boba. Ui. Mira que espavilat. Molt, i després més. Més encara? Sí. Ja veig que treballes molt a gust, Conxeta. Bo, no t'oblidis del passeig. Adéu, Blanca. Adéu. Colló, Tonet, has anat a buscar el tabac a Monover? Sento que és un romancer. Me l'has portat? Clar que l'he portat. Com per a no portar-li. Va, dona'm, dona'm. Ja estic ací. Que amagues, Tonet? Jo res. A veure les mans. I dius tu que el delegat de Governació... Està amb don Miquel i el seu gendre, mirant les terres. Serà possible. Què vol dir això, poca vergonya? Jo què, Dora? Volia fumar-me un cigarret. Mira, Tonet, que es coneguem. Pare, per aquí era el tabac, per a ell o per a vostè? Cigarrets, jo? Que tu no saps que jo només fume purets. Vostè es fuma qualsevol cosa que s'encenga. Així, home, ara la culpa serà meua. Tonet, què t'he dit abans de... Governació civil. No se t'informa perquè a tu esta visita ni t'escalfa ni et remulla. Com que no, che? Que no has sentit el que t'acaba de dir? Jo sóc el major... El major propietari de terres de la comarca. Clar que t'he sentit. El teu germà encara no s'ha quedat sord. Va, Miquelet, no encalfes que... Què? Jo sé que eres el major propietari de terra, no de l'aigua. I la visita de demà, precisament, ve per veure l'aigua de la Pedrera. Pareix mentira que sigues el meu germà. Oh, Joaquim, ja estem. En tan tranquil·let que havies estat últimament. Jo tinc dret a que m'informen. Ja. I què vols? Que mesures els passos, Miquel. I que no t'oblides de que tinc... Ja ho sé. Això és un discurs que l'he sentit moltes vegades. I et jure que pensava
que no tornaria a sentir-lo. Molt se t'ha pujat a tu el càrrec, Miquelet. D'això, tu i jo ja n'hem parlat massa. I et vaig a dir el que ja et vaig dir una volta. L'Ajuntament és l'Ajuntament. Ja. I la teua família? Sagrada, Joaquim. Sagrada. Però sense mesclar les coses. L'Ajuntament ni és ta casa ni és ma casa, és la casa de tots. Jo puc reclamar en governació. Fes-ho. Però així a l'Ajuntament reclamacions, ni una. Entesos? Qué ganas tenía de verte. ¿Y yo a ti? Chica Raquel, sí que portas maletes. Quin cotxe més llei, eh? Ay, gracias, en paz. Esta vez soy yo la que ha de contarte muchas cosas. El músico y yo, caput. ¿Habéis roto? ¿Estás bien? Claro. La verdad es que acabé un poco harta de la música y del que la tocaba. Al final solo era un crío con aires de bohemio. Ya ves. Bo, vaig jo entrant a solits, eh? Teu puig a l'habitació. Molt bé, moltes gràcies, Víctor. Luego me cuentas todos los detalles. ¿Qué tal el viaje? Muy bien, pero lo mejor la llegada al pueblo. ¿Y eso? No te lo vas a creer. Casi vuelvo a atropellar a Robert. ¿Cómo que casi lo atropellas? Iba a cruzar y yo he acelerado. Se me ha ocurrido que era la mejor manera de volver a hablar con él. Si es que eres de lo que no hay. ¿Y cómo se lo ha tomado? Muy bien. Yo creo que le ha gustado. Oye, ¿y tú qué? ¿Qué tal? ¿Con Víctor? Sí, bueno, con Chaume. Cuando estemos más tranquilas te lo cuento.